miris així, no em miris així, que m'explota el cap, que saps que moria per tu i per viure junts. Les coses tontes i subtils i alguna bomba del destí. Jo. I no sé com, però som a taula amb el vi que t'agradava i deixes caure. Què tal, com esteu? Us saludem un dia més des del Termòmetre, el magazín d'actualitat de Canal Taronja Televisió. Avui toca política municipal i fem parada a la ciutat de Vic, a la capital d'Osona. A la ciutat de Vic aquest mandat governa junts amb un pacte que es va produir just després de les eleccions amb Ara Vic, amb suport puntual, un suport que vam conèixer més endavant, del PSC, suports puntuals. Avui hem convidat el president d'Ara Vic, també membre d'aquest equip de govern. El tenim ja preparat perquè volem desgranar més informació sobre aquest nou projecte polític sorgit, evidentment, com dèiem, d'aquestes passades eleccions municipals. Ara Vic és, evidentment, la formació que s'ocupa a la capital d'Osona, però hi ha branques també en diversos municipis de la nostra comarca, la comarca d'Osona, i també del conjunt del país. Xevi, president d'Ara Vic, membre de l'equip de govern, déu-n'hi-do, com estem? Déu-n'hi-do, molt bé, moltes gràcies per poder tornar a estar aquí amb vosaltres i compartir una mica això, aquesta informació, l'actualitat, no? Tant des del partit com des de la ciutat de Vic, com tot el que estem fent conjuntament amb els altres partits polítics a la ciutat, tal com deies. Xevi, no ets nou en política, comptes ja amb un bagatge complet. Vas formar part també de l'últim govern de Vila de Badal o dels últims governs de Vila de Badal, quan va ser alcalde. També formes part del moviment demòcrata català, de diverses branques polítiques. I ara, en aquestes passades eleccions, et presentaves com a cap de llista d'Ara Vic, aquest nou projecte Ara, estès per tot el país. Com ha anat aquesta tornada a la política de ple? Bé, el balanç jo diria que és molt positiu. Realment hem aconseguit una mica el que preteníem, no? Quan tornes a sortir, no?, a primera línia política, i en el cas concret de la nostra formació política de l'Ara, doncs el que volíem és poder tornar a governar, no?, a ser un actiu en la governabilitat de Vic, en aquest cas que ens centrem en Vic, no? I a la vista dels resultats de les eleccions municipals i dels acords que vam poder fer posteriorment amb els companys de govern de Junts, realment doncs, el balanç és francament positiu, no? Vam poder establir uns acords basats en els pactes i diferents programes que portàvem cada un dels 12 partits de govern. Vam establir des del primer moment un govern sòlid, de confiança, de que realment anem sumant i anem compartint molts projectes de cara a la ciutat de Vic, que anirem desenvolupant i podem anar desgranant, i per tant doncs, és objectiu complert. No? Em vaig tornar a posar a primera línia justament per això, no? Per dedicar hores meves i del meu equip a governar Vic. Per tant, fins al moment, balanç positiu. Per tant, de moment, balanç positiu amb aquest nou govern. Parlàvem d'aquest suport puntual o suports puntuals amb el PSC. Deixa'm fer extensiva ara la pregunta. Amb el PSC i els grups que es troben a l'oposició, com estan en aquest feedback entre tantes formacions que han tornat a entrar a l'arc polític municipal de Vic? Bé, en conjunt jo diria que bé. També hi ha tot aquest consistori en diferents formacions polítiques, tal com dius, però sí que és cert que som 10 i, per tant, ens falta aquell vot d'aquell regidor per aprovar els grans temes, no? En aquests moments, i val a dir públicament, i s'ha comentat públicament, doncs amb qui fins al moment trobem doncs, bona coordinació i ens ajuden, doncs és el grup del PSC, no? Per què? Perquè també més enllà de les marques i els partits, doncs també aquí el que priva, tots plegats, és governar per mi, no? El PSC ens ha ajudat en els grans temes, amb els pressupostos, amb les ordenances, amb alguns temes que tenim, i per tant ens dona aquest suport que a vegades ens falta, no? Amb els altres grups també fan el seu paper molt correcte d'oposició i entenem que també en molts moments doncs, podem compartir coses i també doncs, els recollim algunes de les propostes que ells ens van fent
I que, per tant, jo penso que hi ha un caliu a nivell del consistori que està doncs, força doncs, estable i que, en el fons, el que ens uneix és això, no? La voluntat de treballar per Vic i avançar per Vic, no? I ho fem tant des de l'equip de govern com els membres de l'oposició que al capdavall també fan propostes per lo mateix, no? Perquè Vic pugui avançar. Mm. Ara, avui ens centrem concretament en la capital d'Osona, però doncs, entrava també amb força diversos municipis de la comarca d'Osona. Ara, Pacte Local, a l'inici, Xevi, naixia com una formació municipalista, que ho continua sent ara, ara Vic, no? Sí. Formació municipalista. Es comptava inicialment també amb el suport del PDeCAT, que ara s'ha dissolt. Sí. Si políticament et demanés on hem d'ubicar ara Pacte Local o ara Vic, què em contestaries? Bé, us ho explico una miqueta. O sigui, una cosa és l'Ara Vic. O sigui, a l'Ara Vic estem ja constituïts com a partit propi, autònom, independent i a tots els efectes, no? O sigui, l'Ara Vic és un partit municipalista de Vic, no? De present i de futur. Aquest ara forma, tal com bé deies, part d'aquest pacte local, aquest ampli pacte que en el moment de les municipals es va formar a tot Catalunya, no? Ho havíem dit alguna vegada, no? Això és un paraigües que a sota hi havia molts grups, alguns es deien Ara, alguns es deien Impulsem, altres cadascú la seva nomenclatura en el seu municipi, i que vam arribar a fer cap a 200 llistes per tot Catalunya amb aquest projecte, amb el qual sempre destaco que la majoria som gent independents. Jo sempre, quan em demanen tu de quin partit ets, sempre dic el mateix, no tinc cap carnet de ningú. O sigui, l'avantatge d'això, la gràcia d'això, és que érem gent, i som gent tots independents, no? Que no som de ningú, som del projecte municipalista, no? Els resultats van ser bons, no? Encara l'altre dia vam estar en una reunió d'aquestes que fem periòdicament a Catalunya, en vam fer una aquest dissabte passat a Reus, aquest dissabte en fem una altra a Barcelona, que ens anem trobant, i quan veus tot el mapa de com va quedar la representació a nivell de Catalunya, doncs són gairebé 200 càrrecs electes entre alcaldes i regidors, no? Llavors, què ha passat o a quin punt estem, no? Per una banda tenim l'Ara Vic, el nostre partit, Ara Vic, que aquest és el que a nivell local estem aquí treballant i reforçant i tenim projecte i de creixement, i llavors podem anar avançant amb alguns detalls més. I per l'altre hi ha tot aquest amalgama de l'acte local a nivell de Catalunya. Què està passant? Que molts d'aquests partits i moltes d'aquestes candidatures a nivell de Catalunya doncs sí que encara estan amb il·lusió, amb interès de continuar a ser un referent polític a Catalunya, en un moment que políticament passen i passaran moltes coses, perquè hi ha aquest espai, no, de centre ampli que sempre hem definit. També hi haurà... La política canvia molt ràpid, no? Com serà que en aquests propers mesos, anys, no hi hagin canvis a diferents d'altres formacions polítiques? I aquí jo ho veig com segurament que haurem de redefinir una mica tot aquest espai, no? I que acabarem confluint molts que estem amb aquest semblar a pacte local i segurament amb altres forces polítiques que tampoc ens poden, no ens separen tantes coses, no? A vegades és allò una mica les persones, però per davant de les persones el projecte, no? Llavors, en aquests moments, l'Ara Pacte Local, amb aquestes 200 candidatures i aquests càrrecs electes que et deia, doncs sí que s'està articulant, no? Tornant a endreçar, a reordenar una miqueta, de cara a que això tingui una continuïtat, no? Tant de cara a les properes eleccions municipals del 2027, a nivell global, a nivell de Vic ho tenim molt clar, com hem d'anar, després ens centrem en Vic, però a nivell de país doncs està tornant a articular que això sigui una força, un espai polític a nivell nacional de cara a les properes cites electorals que puguin haver-hi. Vol dir que no ha quedat amb allò de dir va ser una flor d'estiu i van fer una ara. No, hi ha molta gent. Aquest dissabte tenim també una trobada a Barcelona, hi haurà 300-400 càrrecs electes, bueno, per anar articulant això, no? Bueno, això més enllà de si són 300-400 o si hi ha aquests partits, jo diria que és bo perquè vol dir que és una gent, és un element que a nivell de la política local i nacional hem de comptar amb tota aquesta gent, no? I que, per tant, no ha estat allò que algú pugui dir, no, va ser una flor, un invent només a les municipals. No, és municipals i hi ha aquest projecte, no? I, per tant, hi ha la part de l'Ara Vic, pacte local, o Ara Vic, més que pacte local, ja som Ara Vic, a tots els efectes,
i la part aquesta més global de país, que és el pacte local que s'està doncs, tornant a reestructurar, redefinir, reorientar com continua, perquè el temps passa molt ràpid. D'aquí 3 anys ja tothom estarà parlant de les properes eleccions municipals, hi haurà eleccions a Catalunya, i la voluntat és de ser un agent polític tant a nivell municipal, comarcal, que també tenim altres àrees allà a la comarca, com a nivell nacional, i després buscar la fórmula, a veure com ens articulem tots plegats. No? No és un problema només de l'ara pacte local, sinó dels diferents partits que també passaran coses. Passaran coses. A l'inici d'aquesta entrevista comentàvem que havies format part de govern de l'alcalde Vila de Badal. L'alcalde Vila de Badal es troba implicat en aquest procés de consolidació nacional d'ara? L'alcalde Vila de Badal sempre... Perquè sabem que Xevi és una persona propera a Vila de Badal, no? Llavors, sí, deixa'm de demanar-t'ho descaradament així directament. I descaradament, i també et contestaré sense... Saps que sóc bastant transparent, sí, i tampoc s'ha de ser políticament correcte, no ho vaig explicar tot, però tampoc ho vaig amagar tot, no? L'alcalde Vila de Badal sempre doncs, ens ha donat... Amb ell vam formar el Moviment Demòcrata Català, estem en el país rural, estem, val a dir, amb alguna altra idea de projecte, amb aquest espai també que us deia que segurament confluirem moltes propostes i moltes forces polítiques. Llavors ell també va ajudar doncs, la candidatura d'Ara Vic, va ajudar també amb el pacte que vam fer aquí amb l'alcalde Albert Castells i està també ajudant amb tot aquest moviment dintre de les seves perspectives, el que ell pensa i tal, i encara és un element actiu, no? I sí que tenim coses entre mans junts, que va una mica també amb aquesta línia d'agrupar, redefinir. El que no pot passar en política és que cadascú vagi pel seu cantó. Està bé que hagin sortit diferents formacions, però si al final volem fer una cosa ferma i sòlida, hem d'anar una mica a regrupar tot això, no? I l'alcalde Vila de Badal, a part d'una gran amistat que tinc amb ell, doncs encara és un actiu i el tenim, diguéssim, com a assessor o ideòleg d'aquests projectes, tant el que han fet com el que s'està pensant a fer. Tinc entès que el pròxim mes de febrer, Xevi, estrenareu nova seu o la seu d'Ara Vic. Això és així? Per tant, un punt de trobada o un punt d'unió d'aquest nou projecte municipalista? Sí, és totalment cert. De fet, ja teníem durant la campanya un local, també, que és el que vam utilitzar com a local de trobada i com a local electoral, no? Però, com bé t'anticipava, Ara Vic no és un projecte que s'hagi acabat amb les eleccions i amb el pacte de govern amb l'amic Albert Castells, sinó que té vida pròpia. Vida pròpia vol dir que hi ha tot un seguit de gent que encara hi és i estem apostant i que estem fent projecte. I una prova d'això és que el dia 16 de febrer, al qual doncs, esteu convidats i també convidem a la resta de mitjans, òbviament, doncs farem una inauguració formal, oficial, del nostre nou local aquí a Vic, que serà per l'Ara Vic, però que també, com que hi ha diferents ares per la comarca, també els hi oferirem que també pugui ser una mica un espai a compartir a nivell comarcal. Això què vol dir, més enllà d'inaugurar un local? Vol dir que és un pas més amb la solidesa d'aquest projecte d'Ara Vic, de present, de situació actual i de propostes que tenim de cara al futur com a grup municipal i comarcal. L'Ara Vic, em sap greu perquè avui no parlem tant del projecte d'ara a nivell comarcal, ens centrem més en la capital d'Osona, naixia amb força. Fèieu un important desplegament en la passada campanya electoral. Mm. Comptàveu amb un grup de gent i després del pacte de govern, Xevi, deixem comentar també que algunes persones van deixar el projecte. Mm-hmm. Amb quina lectura podem fer d'això? Què ha passat d'ençà d'aquest pas que van fer al costat algunes de les persones que formaven part del projecte? Sí, jo relativ... no té tanta importància. Però una part és normal. Sempre dic el mateix. Quan tu fas una llista per presentar-te a unes eleccions, una llista nova que encapçalava jo i vam començar 2 o 3 i en vam arribar a tenir cap a 30 persones que ens van donar suport, aquí sempre has de comptar que una bona part diuen quan s'hagin acabat les eleccions, gràcies, t'he ajudat, però no em comprometo a fer gaire més temps. Això passa a
a la llista nostra i a qualsevol partit, no? Que un cop s'han acabat les eleccions, queda el grup motor, el grup base, i els altres s'aparten una mica. Això és lo normal, és lo normal. Que llavors, a més, hi hagués algú que no compartís el pacte que vaig fer amb l'alcalde Albert Castells, bueno, jo penso que és respectable, s'ha de respectar, no? Sempre quan es decideixen coses no tothom ho veu de la mateixa manera. I què va passar? Jo, per davant de tot, vaig prioritzar l'acord per la ciutat, l'acord per la ciutat, més enllà de les persones. Llavors, jo el que vaig deixar clar des d'un principi és que Vic, per davant de tot, havia de tenir un govern. I a la vista dels resultats que es van produir a les eleccions municipals, el pacte més raonable i que dona estabilitat i projecte per la ciutat de Vic és el que vam acabar fent amb Albert Castells i el seu grup de Junts i nosaltres. Que algú no ho pot veure igual, que ho hagués fet diferent i tal, i sempre dic el mateix, no va ser una decisió del Xevi Ferrés i de l'Albert Castells i la seva gent, o els dos o tres meus que vam anar negociant. Va ser una reunió, una decisió molt, molt pensada, molt madurada i consultada amb molta gent. Exalcaldes, polítics, gent del sector universitari, industrial, molta gent de Vic, no? Que el que demanaven és que Vic tingués un govern, doncs, que pogués continuar fent que aquesta ciutat avancés en tots els sentits, no? I a partir d'aquí, i una vegada contrastes programes, no? Que va, se'ns ha dit, és que no vau signar el programa, no el vau fer públic i tal, que no es preocupin, ara farem el mes de febrer la presentació pública i en societat d'aquest PAM, que surt tot el que al capdavall, quan l'hem anat elaborant, què ens ha passat? Que el 95% de coses, perquè contrastàvem, i ho explico aquí ja, així és una oportunitat, contrastàvem clarament els dos programes, els d'Ara Vic i els de Junts. Pràcticament tots els vam encaixar. I tot el que jo deia amb el programa, que vas, la gent diu, bueno, vas dir que faries això, no sé què, al mercat, al Palau de Justícia, al CAP, no sé què, a la circulació, que no es preocupin, que si l'administració, que alerta, és una mica lent, a vegades els tràmits, eh? No és el mateix que la privada, que ja aniria més per feina i ho tindríem arreglat. Si tot això va sobre el previst, tots aquests grans equipaments i línies mestres de la ciutat, quan acabem el mandat, quan rendim comptes, estarà pràcticament tot, si no fet, en marxa. Vol dir que tot aquest programa anirà sortint, no? I així va ser, que llavors hi ha algunes persones que no ho veuen igual. Bueno, llavors ja és un tema que no valoren segurament el projecte, sinó que són coses personals, egos, enveges, antipaties contra no sé qui. Jo el que no podia fer és a l'Albert Castells deixar-lo sense donar-li suport, o a l'Albert Castells, per tant, a la ciutat de Vic, perquè allò de dir que deus a l'oposició o fem un govern alternatiu, no em vaig posar amb això, Rubén, per anar contra la ciutat ni anar contra ningú, sinó que era claríssim que havia de fer aquesta aposta que ens està funcionant molt bé. Durant la campanya, totes les formacions posàveu molt l'accent en temes com, per exemple, mobilitat, seguretat, comerç, però m'has parlat ara també del Palau de Justícia, que segurament la creació del Palau de Justícia és una de les propostes que vau fer que més va cridar l'atenció. Però això, Xevi, deixa'm demanar-te avui, això serà possible, la creació d'un Palau de Justícia, d'un nou Palau de Justícia a la capital d'Osona? Jo diria que sí. Això, ens reunim periòdicament amb l'alcalde Castells i compartim plenament aquests temes i anem amb la mateixa línia, no? En concret, amb el del Palau de Justícia, bueno, les converses estan ben encarrilades. S'han parlat amb el Departament de Justícia de la Generalitat, saben que hi ha aquesta voluntat, saben que la ciutat de Vic disposarà d'uns terrenys per la possible ubicació del Palau de Justícia i que, si tot va sobre el previst, hi ha d'haver el Palau de Justícia a Vic. Ho dèiem nosaltres en el nostre programa. Ho diuen també altres partits, també hi ha una sèrie de temes que compartíem, no? A vegades quan diuen, bueno, això es posa la medalla un, es posa la medalla l'altre, això és igual. Al final, tots, a vegades, s'ha de ser generós, no? I si jo ho deia, doncs segurament els socialistes ho diuen i altres partits i Junts ho deien. Bueno, és que al final molts dels grans temes els dèiem a la campanya perquè són els grans temes de ciutat, no? I amb aquest tema, doncs jo diria que sí, que sí.
quan? La gent et diu quan? Bueno, entre que dones els terrenys, que es fan tots els tràmits, serà una mica llarg. Jo sempre els dic a la gent que d'aquests grans temes passarem, rendirem comptes al final del mandat, però el Palau de Justícia pinta de que ha d'anar bé. Des de l'Ajuntament hi ha voluntat, hi ha uns terrenys que se cediran, s'ha de parlar amb la Conselleria i anar junts, bueno, el Col·legi d'Advocats, tots els agents implicats, i avançarem amb aquest tema. Sí, jo diria que sí. Avui, Xevi, encara no ho he comentat, però ho sap sobradament la majoria de persones que ens estan seguint avui a través de Canal Taronja. Metge de professió, amb vocació de servei, m'imagino que per això doncs, tan implicat amb el tema polític, també municipal. Xevi, però deixa'm comentar, perquè també tinc una informació que vull posar-te aquí damunt de la taula, que també em fa especial il·lusió, perquè és una persona molt estimada a la ciutat. Parlem del doctor Vallès. Sí. També doctor, i estàs liderant, esteu organitzant des de l'Ajuntament un acte d'homenatge imminent al doctor Vallès. Sí, és el que dius, home, jo soc regidor de salut, soc metge i per tant tinc una especial sensibilitat amb els temes de salut, no? Que faig una falca, un altre dels temes que també estem treballant com a equip de govern és el redimensionament de l'atenció primària, no? També sortia, no? Que si hem de fer un altre CAP, que si hem de fer més equips d'atenció primària, també això s'està treballant. Estem en contactes amb Salut i també el mateix que dèiem del Palau de Justícia. Si l'administració supramunicipal ens hi acompanya, que a vegades no depèn només de l'Ajuntament, doncs tot allò que dèiem de redimensionar l'atenció primària també ho farem amb aquest mandat. Clar, però aquí necessiteu el suport a la companyia de la Generalitat. Que... Lo mateix que amb Justícia. O sigui, exacte. Nosaltres tenim idees, tenim possibles espais, se'ns obren nous escenaris, també aquí ja anirem desgranant sobre com vagin les coses, no? O sigui, que Vic amb 52.000 targetes sanitàries i amb una projecció de tenir cap a 60.000 habitants, amb l'actual espai dedicat a l'atenció primària, és insuficient. Altra cosa és dir, bueno, farem un tercer CAP o farem amb un sol CAP un CAP més gran que aculli dos equips d'atenció primària, per dir-ho d'alguna manera. Vaja, un CAP més gran sí que el fareu. Un CAP més gran s'ha de fer, però amb aquesta visió de dir, potser no seran tres edificis, potser, tot està una mica així al tinter, però hi ha projecte i estem pensant una mica en això, no? De que igual, doncs, també com que passaran coses que a vegades et trobes amb coses que passen, no? Per exemple, el CAP Vic Nord està en una situació que s'ha de veure què es fa amb ell, no? Si s'ha de fer nou, si s'ha d'aterrar, si s'ha de donar una altra orientació, això obliga... 50 anys. 50 anys, això obliga a buscar un espai. Hi ha altres espais de la ciutat que, en funció de com vagin altres projectes, poder ens quedaran alliberats pensant potser en estructures sanitàries d'atenció primària. Llavors, amb tot això, bueno, tindrem una nova orientació, una nova redimensió, diria, no?, de l'atenció primària, pensant en això. L'1 de menys és si seran tres edificis o serà un de gran i un de molt més gran. Però amb això estem avançant i també la ciutat de Vic, l'atenció primària, quedarà dimensionada als 60.000 habitants que anem. Per tant, aquí també hi anirem. Me n'he anat una mica per el tema aquest de sanitat que em deies i, efectivament, doncs, el proper dia 25 farem un acte de reconeixement a l'amic doctor Vallès. El doctor Vallès és una persona, home, mundialment coneguda, biguetà, compromès amb la ciutat, sempre ha portat Vic a tot arreu. I una de les coses que fa molta il·lusió, quan a mi m'ho va demanar, i tinc molt bona relació amb l'Antonio, li fa una especial gràcia fer una donació del seu llegat bibliogràfic a la ciutat de Vic i a la Facultat de Medicina de Vic. Això és una cosa molt important, perquè quan ens ho explicarà, i ho explicarem amb l'acte aquest que farem el dia 25, és impressionant l'obra bibliogràfica del doctor Vallès. Ha fet quantitat de llibres. Estan traduïts en quantitat d'idiomes. Estan a la Xina, al Japó, estan en rus. És impressionant. Llavors el doctor Vallès, amb un nou acte de solidaritat i de compromís amb la ciutat de Vic, em va demanar que volia fer això, donació del seu llegat, no? I, home, faltaria més, ens hi vam posar de seguida, tant des de la regidoria de Salut com des de l'alcaldia, amb l'alcalde Castells i amb tota la facultat de Medicina, perquè fem una cosa conjunta,
I li farem això. Jo penso que se li ha fet moltes vegades un reconeixement a la part mèdica, que també li reconeixerem, però en aquest cas és d'agrair que una persona com ell faci aquest acte de donar el seu llegat bibliogràfic i, per tant, aquest dia 25 a la biblioteca, a les 7 de la tarda, es farà aquest acte que realment doncs, és molt de valor afegit, no?, del que representa. Mm. Doncs el dia 25 ho seguirem, evidentment, també hi serem per explicar-vos-ho directament. Xevi, deixa'm demanar-te, queden 3 anys de govern, què és allò que ve per davant que personalment et fa més il·lusió d'un projecte que s'hagi d'executar? Hem parlat del Palau de Justícia, hem parlat de molts temes. Quin és aquell que especialment, personalment, et fa més il·lusió? O bé, que esperes més amb candeletes no, que l'hagueu pogut tirar endavant? Home, com a professional de la salut, podria posar en primer lloc el tema de l'atenció primària a Vic, en aquest cas, no? I per extensió també, no ho centrem tot en l'atenció primària, sinó en l'atenció hospitalària, no? El nostre hospital doncs, també té necessitat de créixer, de nous edificis, nous plantejaments, també com a ajuntament hi hem de ser, no? L'atenció hospitalària és molt important. Aquest és el tema de salut, però ja que estic en clau política, a part del tema salut, em fa il·lusió aquests 4 o 5 grans temes que defensàvem amb el nostre programa i que compartim amb els companys de Junts i amb altres partits, no? I bàsicament és aquest, hauríem de desencallar, almenys posar en marxa, el tema del Palau de Justícia, el tema del mercat municipal, també, que com es va veient, s'hi faran coses. Ara ha sortit aquest estudi tècnic amb aquest informe que ens obligarà a prendre decisions, no? Prendre decisions que pot passar segurament per l'enderrocament, perquè rehabilitar-lo realment és molt costós i a nivell inclús urbanístic no sé si realment es pot rehabilitar aquell edifici. Això encara no ho tenim ben clar, no? Però al final dius, bueno, igual hem de prendre aquesta decisió. Això que comportarà que, tal com dèiem, i deia jo com ara Vic, i deien també els de Junts, i tindrem un altre, hi haurà mercat municipal. Segurament serà un model diferent de mercat municipal com el que teníem, una mica també més adequat i amb la línia dels mercats municipals que hi ha ara a moltes ciutats catalanes i europees. Amb aquest mateix espai podem pensar en fer altres equipaments, segurament si s'acaben derrocant, que bueno, igual haig de rectificar les paraules, però en aquests moments pot anar per aquí, no? I si no ja veurem com va. No? Per tant, aquest és l'altre gran tema. El tema del trànsit, que també dèiem això de la Ronda Camprodon, que era un tema de debat, que encara algú retreu, és que vas dir... Jo sempre els dic a la gent, escolteu, tot això no es fa en un any, ni es fa en dos. Si tu ho fessis com a particular, no ho faries tant en poc temps, no? I això també està previst, hi ha tot el vial del Puig dels Jueus, que s'acabarà fent, ja hi ha el projecte, se n'està parlant, avançarem, i d'aquí un temps es veurà com donem resposta a aquesta proposta que fèiem de regularitzar el tema del trànsit de la Ronda Camprodon, no? I per tant, jo crec que aquests són els grans projectes, a part del dia a dia, que hi ha un tema també llavors més de persones, no? Però els projectes serien aquests, i no sé si me'n descriu un, però són els grans projectes que com a Arabí, que doncs, portàvem i defensàvem amb el nostre programa. Hi ha un altre tema per això, que a part de les estructures, jo penso que és molt important el tema de la ciutat, no? El tema de la ciutadania. Estem i hem de treballar molt amb el tema perquè no... El tema de Guàrdia Urbana, em sembla que també m'has demanat abans, s'està ampliant places. Hi ha una ampliació, també ho dèiem en el programa i també ho deien els amics de Junts. S'està fent, o sigui, tot això s'està avançant, no? Però un tema que hi hem d'abocar molts esforços i ho estem treballant des d'alcaldia, des de ciutadania, des de serveis socials, és una mica el que anem definint tots, no? Aquí tenim una ciutat amb moltes cultures, no? Es parla allò de la multiculturalitat. Però hem de fer tots els esforços i ens hi dediquem, com la feina aquesta del dia a dia, passar a la interculturalitat que definim alguns de nosaltres. No? Què vol dir? Que realment aquesta barreja, aquesta interacció amb les diferents cultures sigui efectiva, sigui real. Jo dic que aquest és un repte. No? Això també estem treballant-ho i
ara encara estàvem parlant, no?, de que farem un equip de treball, una comissió, que les comissions és un tema que diuen, bueno, comissió però per anar per feina, bé, les comissions a vegades és allò de papers i... I a l'antia, a vegades, i la feina. I al final, a comissió és la manera de dir, tu, anem per feina amb això perquè realment ens hi va una mica la ciutat, no?, el dia a dia de la ciutat, no?, i des de, en aquest cas, a part de la regió de salut, com que estic a ciutadania, home, tenim tot aquest bagatge de moltes entitats que ens permet, doncs, treballar-ho, no?, perquè sí que és cert que hi ha un seguit de temes que preocupa o ens preocupa tota la ciutadania, que és el tema de la inseguretat, efectivament, els multireincidents, el tema de les ocupacions, aquest és el tema que realment, o sigui, està bé els grans projectes que diem amb clau creixement de ciutat, però el que hem de treballar molt ara i de cara als propers anys, que pot condicionar, doncs, bueno, com serà la ciutat, els propers governs de Vic, el secret està en treballar això. I, per tant, això, la lletra menuda, el dia a dia, és aquest, Rubén. Vaja, Xevi, que tens feina en el camp assistencial, com a metge, però també en tens en la política municipal i també intueixo pel que ens has explicat avui, que també en el camp nacional, perquè m'imagino, Xevi, que també formes part, estàs implicat en aquest procés de creixement i de consolidació del projecte d'ara a nivell nacional. Seguirem tots aquests aspectes que avui ens has posat damunt de la taula. T'emplacem a més visites, que avui sí que el temps ja el tenim esgotat, Xevi, però gràcies perquè ens has aportat molta informació. I ens veiem ben aviat aquí al Termòmetre o a Canal Taronja, on vulguis. Allà on decideixis que t'hi sents millor. Allà quan em dieu, no? I la voluntat d'això, doncs, va bé, i agraeixo aquesta oportunitat, no?, per donar informació, no?, fer conèixer la ciutadania on passem, tant a nivell personal, polític, però sobretot també a nivell local, a nivell de govern a la ciutat, i a nivell nacional, efectivament, que tenim tots una il·lusió que d'una manera o altra hem de ser també uns agents de participació amb la política no només municipal, sinó nacional, i amb fórmules que canviaran. D'aquí un temps veuràs que parlarem d'altres combinacions i altres coses que, en el fons, el que volem és confluir i tirar endavant el país i les ciutats. Veuràs que quan vegis l'entrevista posteriori de la seva emissió, jo crec que és l'entrevista que hem fet aquesta temporada on hem tocat més punts. De veritat que anem tocant moltíssims i aquí també ens alimentes bé pels informatius perquè ens has donat molt material. Gràcies, Xevi, per acompanyar-nos avui aquí. Moltíssimes gràcies, un plaer com sempre i quan vulgueu, fins la propera. Fins aviat. Bé, doncs, en companyia d'en Xevi, el que fem avui és tancar el contingut d'avui. Aquí tornem demà amb més i noves històries, com sempre, des d'on? Doncs des d'aquí, evidentment, des de Canal Taronja Televisió, amb una nova edició del Termòmetre. Gràcies per haver-nos fet confiança un dia més. Que vagi molt bé. Que m'explota el cap, que saps que moria per tu i per viure junts les coses tontes i subtils i alguna bomba del destí. I no sé com, però som a taula amb el vi que t'agradava i deixes caure que et vas equivocar. Que saps molt bé que és massa tard i no pretens trobar-me allà, però simplement m'ho volies explicar.